Continua la polèmica al voltant de Lluís Sitjà mentre es decideix quin serà el futur de l'antic camp de futbol del Mallorca. Actualment serveix sobretot com a habitatge a famílies d'origen romanès, un fet que genera el rebuig dels veïnats de la zona. Un total de 12 adults i 2 nens romanesos, a més d'altres persones de diferents nacionalitats, ocupen el Lluís Sitjà. Mentre l'Ajuntament i el propietari de l'antic camp del Mallorca estan immersos en complicades negociacions per decidir el seu futur, el solar s'ha convertit en un abocador en què les condicions de les persones que l'habiten són insalubres. La gent pues, que viu en un estat degradable, estem en el segle XXI, no hi tindria que haver aquestes maneres de viure. M'agradaria que de l'Ajuntament pues, cercassin vies de solució en els propietaris. La preocupació dels veïnats de la zona creix. Es tracta d'una situació que persisteix des de fa mesos. Molts veïns de la zona alerten que algun dia hi haurà una desgràcia. Dins el recinte, les persones que l'ocupen conviuen amb fens, bombones de butà i amb una estructura inestable. En romanos, con carritos, con cocinas de hacer de comer, con muebles y todo. Y ahora mismo una de las puertas pequeñas que tienen aquí la tienen cerrada porque la han cerrado ellos. Aquesta gent està malament, ells, i després donen mala imatge. Des de l'Associació de Veïns d'Esfortí demanen, sobretot, implicació per part de l'Ajuntament i els serveis socials per cercar una solució a l'actual situació del Lluís Sitjà.